Amb estàndards d'energia més eficient, es podria reduir el consum d'electricitat dels edificis i de l'indústria en un 14%. 3.000 milions de persones cuinen en combustibles contaminants i nocius per la salut. L'any 2018 es van crear 11 milions de llocs de treball gràcies a les energies renovables. Després de 3 anys d'estabilització de les emissions mundials de CO2, el 2017 van créixer un 1,7%. L'accés universal a l'energia és fonamental en la transició cap a una economia més respectuosa amb el medi ambient i per a la millora de la qualitat de vida de la població més pobra. Ens trobem davant de dos grans reptes. La generació constant d'energia que ha de reconvertir-se per a minimitzar els residus i contaminants i la demanda creixent de les economies en vies de desenvolupament. L'eficiència energètica en sectors com la calefacció i el transport i l'ús de fonts renovables creen comunitats més sostenibles i inclusives i reforcen la resiliència davant problemes ambientals com el canvi climàtic. Què puc fer? Apostar definitivament per les energies renovables. Fer un ús responsable i racional de l'energia. Exigir a les companyies elèctriques que mantinguin el servei bàsic als col·lectius en risc d'exclusió. Exigir als governs lleis que facin reduir l'emissió de gasos i productes químics contaminants. La principal fita sindical és garantir l'accés universal a serveis energètics assequibles, fiables i moderns.